ataque islámico. La palabra islámico no ha d'estar, perquè no és islámico. La religió no et diu a matar. No, no t'ho diu. Només defensa pròpia si algú t'ataca, però matar per matar, no. Això és assassinat, però no és religió. En la meva quotidianitat sempre hi ha hagut algun moment que sempre s'ha notat la discriminació perquè ja et veuen de fora, encara que tu no siguis de fora i hagis crescut i nascut aquí, ja t'identifica un vel o t'identifica la gent et cataloga i ja t'identifica d'alguna manera que sempre hi ha algú que et discrimina. Per feina, sempre, normalment les empreses t'exigeixen que te treguis el vel i no sé, jo crec que el vel és una part de tu i va amb mi, però bueno, me l'haig de treure per poder treballar. No es treballa perquè tota aquesta immigració que entra sigui part de la normalitat, de diversitat i cultura. Hi ha molta ignorància, perquè molts conceptes, no sé, hem parlat de molts aspectes de la religió i em diuen «Ai, però jo no sabia que tu eres generaci». Per què? Perquè s'han limitat al tema televisió, tema mitjans de comunicació, però no s'han informat realment del que hi ha.